Hola, estimades i estimats, sigueu benvinguts a un nou vídeo de música oberta. En el vídeo d'aquesta setmana us vaig a fer una sèrie de propostes per a construir instruments musicals amb material casolà, és a dir, amb coses que tenim a casa que podem utilitzar per a fer instruments. Ja sabeu que és molt important reciclar, és a dir, reutilitzar tot allò que ja hem utilitzat abans de llançar-ho a la brossa. Començarem amb l'instrument més fàcil de fer. Es tracta d'un instrument de percussió de la família dels idiòfons, que és la maraca. Jo, per a construir una maraca, he agafat un flasconet d'espècies buit. Podeu utilitzar qualsevol altra cosa que tingueu per casa, com per exemple aquells ous de plàstic on anaven els joguets que porten els Kinder Sorpresa, o també aquelles boletes redones que solen ser l'envoltori d'una altra joguina que comprem en les màquines de joguets. Com no sé si tindreu, podeu utilitzar, quan s'acabe, un potet d'espècies de cuinar per a fer qualsevol maraca. Per exemple, en aquest potet he ficat arròs i tenim una maraca que sona suau. En aquest pot d'aquí he ficat llentilles i com és més gran el pot i les llentilles són més grosses que l'arròs, sonarà una mica més fort. Podeu fer experiments en qualsevol tipus de pots que tingueu, siguen de vidre o siguen també de plàstic. I també en altres materials per ficar dintre, com per exemple els fideus, que sonaran més finets. O altres cigrons, per exemple, que sonaran més forts, perquè són més grans i més pesats. El segon instrument musical que us proposo construir és un instrument de vent. Anem a fer una mena de flauteta, utilitzant una canyeta d'aixes que agafem per a beure l'orxata o qualsevol refresc. Mireu, és una canyeta de plàstic. L'única cosa que té és que jo li he retallat la punteta, primer se l'he aplanat una mica amb els dents, així, i després l'he retallat formant una mena de fletxa. No sé si se veu bé en esta, si no provaré en una altra que estiga millor. Veieu com està retallada? Amb això ja tenim l'instrument construït i ara tracta de fer-lo sonar, perquè és una mica difícil, hay que utilitzar molta potència d'aire. El fiquem dins de la boca, xafem una miqueta la punta i ho fem. Evidentment, el tamany de la canyeta també importa. Anem a veure com sona aquesta, que és més curta que la primera. Per tal de modificar la nota que està sonant, podem fer-ho de dues maneres. Una és bufant més fort, per exemple. I una altra manera és el que he fet jo abans d'apretar els llavis una miqueta per a que passe menys aire. Continuem ara amb un altre instrument de vent, tot un clàssic en les celebracions de tot tipus en els restaurants, que és l'ampolla de vidre. Podeu utilitzar també d'altres recipients. Aquestes que tinc jo són de cervesa, però podeu utilitzar de Coca-Cola o d'altres recipients. I simplement hay que col·locar-la baix dels llavis i bufar cap a baix. Si vos heu fixat, en aquesta ampolla hi ha una miqueta d'aigua. Podem fer-ho buida d'aigua també, però jo l'he posat aigua perquè en realitat tinc 3 ampolles plenes d'aigua.
cadascuna amb una miqueta més d'aigua, i ja veureu què passa quan bufe per ordre. Comencem per la que més aigua té. Sona una nota aguda. La que té la meitat, la que està enmig, sona una nota més greu. I en canvi la primera que hem utilitzat sona més greu. És a dir, que si utilitzàrem les 3 botelles, a veurem com seria. I per últim, us propose construir un vidròfon, és a dir, un instrument de percussió fabricat amb vidre, i anem a utilitzar també ampolletes de vidre, encara que, com veureu després, podem fer-ho també amb gots de vidre en aigua. No sé si arribeu a apreciar la quantitat d'aigua que té cadascuna de les ampolles, però mireu, aquesta està plena més o menys fins al coll de la botella. Aquesta està per aquí, a la meitat. A veure si se veu amb el palet, per aquí. Aquesta, en canvi, té una miqueta menys d'aigua. Aquesta té menys encara i aquesta té un ditet d'aigua només. Mireu què passa quan les percutim. Podem fer inclús melodies. I una altra versió del mateix instrument, molt més fàcil perquè no necessitem tenir ampolletes de vidre, que és utilitzant gots de vidre. Tenim un got amb l'aigua quasi per dalt, un altre cap a la meitat i un altre amb menys aigua. I tenim 3 notes musicals. Evidentment, necessiteu que els gots siguin el mateix model de got per a poder jugar amb les quantitats d'aigua i fer notes musicals diferents. Molt bé, amb això acabem el vídeo d'aquesta setmana. Espero que us hagi agradat molt l'activitat i que pugueu experimentar i investigar en quines coses de la vostra casa podeu fer música. Fins a la setmana que ve!